Moltes gràcies, amics. Gràcies, benvinguts. Un dia més està passant, és un quart de nou en punt. Som en directe a TV3. Avui s'ha fet pública la llista de personalitats i entitats que aquest any rebran la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. És una llista que acostuma a ser generosa. Suposo que... Quantes creus de Sant Jordi hi ha avui aquí? 1, 2, 3, 5, 7, 9, imagina't. Entre els guardonats d'aquest any hi ha Jordi Cuixart, Jaume Sisa, Julieta Serrano, Agustí Villaronga, a títol pòstum, a Sopa de Cabra, a títol normal. Haaland, li donaran si elimina el Madrid. I el Sónar. El Sónar li han donat la Creu de Sant Jordi. Sí, senyor. I ahir estava una mica predestinat al premi pel Sónar, perquè, si veieu, el guardó té forma de posavasos. És ideal per anar al Sónar. Ara parlarem d'aigua, que és una cosa que és bastant indispensable, el Sónar, però encara més a Catalunya. Som-hi. Avui és el dia en què es tanca el canal d'Urgell, per primer cop en 160 anys d'història. I, a més, ho fa 5 mesos abans del previst. El canal d'Urgell, el canal que rega més hectàrees de cultiu de Catalunya, tanca l'aixeta pel rec, en una resolució sense precedents. Es quedaran sense aigua, com diem, 50.000 hectàrees de cultiu amb grans pèrdues, perquè, recordem, les assegurances no cobreixen les sequeres en zones de regadiu. Les assegurances mai cobreixen el que necessites. Jo, des que vaig agafar assegurança de vida, no m'he mort ni una sola vegada. Estic de pega, saps? La decisió de tancar el canal d'Urgell no ha agradat a ningú, excepte a la gent de Vox, que ha dit, hombre, por fin cierran un canal català d'esos que adoctrina, eh? Els han hagut de dir, no és TV3. Llàstima. La sequera ha obligat a tancar el canal d'Urgell, ja que els dos pantans que abasteixen aquest canal es troben sota mínims. El més gran de Catalunya, que és el pantà de Rialb, que està només al 6% de la seva capacitat. I un de més petit, que està més ple, el pantà d'Oliana, amb aquest 46%. En total hi ha 64 hectòmetres d'aigua en aquests dos pantans, i això es considera que només és suficient per abastir l'aigua de Boca i per mantenir el cabal ecològic del riu Segre. I també és el mínim d'aigua per garantir que els arbres fruiters no es morin. De fet, per poder continuar regant els seus camps, alguns pagesos els han reconvertit en un camp de golf, directament. Perquè al camp de golf no tenen restriccions. Això sí, de vegades la fruita t'arriba així, en el colmado, que és la Puma Golden, la Fuji i la Tiger Woods, que és aquesta. Habitualment, la campanya de rec va de març fins a setembre, i la resta de l'any el canal d'Urgell es tanca per fer-ne el manteniment. Però, amb la decisió d'avui, el canal s'ha tancat tot just un mes després de començar a regar. Això vol dir que els conreus... no sé, els conreus, però per fer el manteniment del canal tindran temps de sobres. Fixa't com està ara i com podria arribar a estar... si l'acaben d'arreglar, per treure un rendiment, el podríem posar a Airbnb i posar-hi a viure gent. Per controlar que ningú agafi aigua de la reserva saltant-se les restriccions, s'han segellat els dipòsits amb cadenes, càmeres i fins i tot amb una xarxa de vigilants. Tu ets vigilant d'aquí, creus que amb aquesta situació extrema, els camps sense aigua, pot haver aquesta temptació d'alguns regants d'agafar aigua quan no toca? Home, no ho crec. No ho crec, perquè som gent que tots ens coneixem i som responsables. Però aquí estic jo per vigilar-ho, també. Aquí estic jo. Aquí està el màquina per vigilar-lo, eh? Però diu, som gent que tots ens coneixem. En plan, aquest d'aquí no sortia de figurant, Alcarràs. És sospitós. Què fa per aquí? Jo de vosaltres m'abstindria de passejar a prop d'aquest home amb una cantimplora plena d'aigua, perquè si us enxampa podríeu acabar al fons del canal d'Urgell, quan el tornin a obrir, esclar. Aquest tancament causarà unes pèrdues econòmiques significatives als pagesos, que no podran vendre la fruita d'aquesta temporada. Aquesta poma i aquesta pera podria perdre's pràcticament totalment per aquesta manca d'aigua, perquè és probable que s'hagi de fer una collita en verd. Això és, bàsicament, deixar caure la fruita, collir la fruita mentre encara està verda, per tal d'assegurar que l'arbre destina tots els nutrients a sobreviure. O sigui, el fruit xucla tanta energia que l'han d'extreure quan encara no està madur per poder sobreviure. Però això no només es fa pagès, eh? A casa en diem que els fills s'independitzin d'una vegada, que deixin de xuclar-los l'energia. Malauradament, nosaltres no podem pagar a un pagès perquè els arrenqui de l'habitació. Però el problema és que la fruita verda
Clar, ja ho sabem tots, no és bona per menjar, no es pot vendre. Com a molt es pot vendre als dentistes, com a mètode per extreure queixals a lo bèstia. I són fruites tan àcides que no cal ni anestèsia aguantar les prens. Un dels principals motius que obliguen al tancament del canal és el tipus de rec que s'utilitza a la zona. El recamanta s'utilitza en el 90% dels camps. Es considera el menys eficient perquè ha de cobrir tota la parcel·la. Només uns metres més enllà, el sistema de regadiu és per aspersió, un 15% més eficient. El pagès ha hagut d'assumir una inversió d'uns 120.000 euros. 120.000 euros per cada pagès que ha volgut instal·lar el rec per aspersió? Però que em lloguin a mi i els hi vaig a regar jo? Per 120.000 euros poden contractar en el Lewandowski per regar-los el camp. En aquest cas, l'eficiència igual no seria la mateixa, eh? Capaç de no encertar ni una gota al lloc on li toca caure. Per poder front a la despesa que implica modernitzar el sistema de rec, el govern ha demanat a l'Estat que assumeixi el 40% del cost. I s'ha ofert a pagar la resta. Però en Salvador Illa ha demanat que no molestin el govern espanyol, pobrets, que són del PSOE i molt simpàtics, i no estan per pagar coses. Per modernitzar el sistema de rec, ell és més partidari de les coses del PSC. Fer un macrocasino, com el Hard Rock Café, allà, eh? Però amb la piscina plena de vodka, per descomptat, per estalviar. Per poder rebre ajudes i fer front a les pèrdues, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre planteja demanar la declaració de zona catastròfica. Fixa't si ha arribat al nivell de desesperació. Per primer cop, els qui diuen que Lleida és una zona catastròfica són ells mateixos. Per tant, esperem que algú escolti la seva crida. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Sabies que quan passem a publicitat al plató de l'Està passant fem coses increïbles que no es veuen per la tele? Vine de públic i descobreix-ho pel teu compte. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. I avui, com que és dimarts, torna la Judit Martín per l'entrevista improvisada. Endavant, Judit. Què tal? Bé, bé. A veure, a veure. A veure què et trobes avui. Oh, Déu meu. Oh, my God. Oi, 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 oi. Bueno, ja n'hi ha una que ja no vull que surti. Victoria Federica és bastant notícia, eh? Sí, sí, sí. La filla de la infanta Elena que... ha fet coses de cavalls. Qui no ho ha fet? Exactament, qui no ho ha fet? Qui no ha anat amb un cavall atropellant gent? Però és Springsteen. He vist que ja hi ha gent fent cua pel concert de divendres o dissabte. Divendres i diumenge, diria. Exacte. Valentina Tereshkova... Ni idea. Bueno, és russa... I astronauta. Ah, molt bé. Doncs ja està. Què més necessites? Ja està. I Super Mario? Personatge de videojoc que ara ha fet el salt a la gran pantalla, al cinema. Jo no hi he jugat mai, en això. T'admeto que, si ve Super Mario, no sabré molt bé què preguntar-li. Jo també... No, no he jugat. A veure què diu la sort. Super Mario! Mira que a mi la Victoria Federica em posava palote. Les coses com siguin. Jo potser no tant, però bé. Va bé, està bé. Super Mario vindrà d'aquí una estoneta. Vés a preparar-te, Judit. Mentrestant, parlem amb en Jair Domínguez. Què més està passant? Som-hi. Què tal, Jair, com estàs? Molt bé, molt bé, molt bé. Avui hem de parlar de Victoria Federica, ja que no ho fareu després. Oh! Tot el que havia tret ho he de tornar a inserir al guió. Personatge fascinant. Penseu que la van criar la infanta Elena i Jaime de Marichalat, a mitges. A mitges, eh? La recollia al col·le l'avi Joan Carles i li feia de cangur al seu germà Froilán. Que aquesta nena segueixi viva és un miracle. Hores d'ara. Bueno, és un exemple de superació. Tu entres en territori hostil i sobrevius. Doncs així és, Victoria Federica. És notícia, aquesta noia, perquè ahir va atropellar una noia anant a cavall i va passar de llarg. Com si fos una justa medieval, no? Més que justa, justeta. Però sí, seria això. És passar i pam. Per sort, la víctima de l'atropellament només ha patit un esquinç al turmell
Déu-n'hi-do la fixació d'aquella família amb els peus aliens o propis, sí, com en Froilán. Sí, que com una mena de parafília tenen. Una parafília rara. Home, però, has de ser molt fort, atropellar algú a cavall, tocar el dos, eh? Sí. I tot i així, continua sent la més discreta de la família, que és el cas. Té molt mèrit, sí. I no és el primer cop. Victoria Federica també és un perill conduint cotxes, que si no sap portar un cavall, no li deixis portar un cotxe que en té 160. Clar, home. Això és de... Si tu saps matemàtiques... El novembre passat ja va estavellar el seu cotxe al centre de Madrid contra diversos vehicles aparcats, diversos, que són molt imprevisibles, els cotxes aparcats. Ui. Mai saps si quedaran quiets a la dreta o a l'esquerra. No se sap mai. No, és una quietud d'aquestes que, despista. Una quietud quàntica. De fet, Victoria Federica ja comença a tenir fam al volant. L'estiu passat la van enxampar a Eivissa a 140 km per hora, que no es pot anar tan ràpid a Eivissa. No es pot. No, si abans de posar quarta has acabat l'illa. Sí. Ja ets a Formentera, has caigut, ja ets a l'aigua. Sí. Però, a més, la van veure fent 7 voltes en una rotonda. Set! Set voltes per gust, diguem-ne? O perquè no sabia sortir? No sabia. Però si llavors ja no és una rotonda, és un accelerador de partícules. Sí. Saps? És un sincrotró. Que ho fa 7 voltes. Sí. I surts de la rotonda i et veus a tu mateix entrant a la rotonda. Clar. A canviar la relació, no? L'espai-temps. Sí. Oh. I a més, va avançar 5 cotxes de cop abans d'entrar a la rotonda. Perill a la carretera, llegenda del NASCAR, no ho sabem, però per si de cas, nens, abans de creuar el carrer, mireu als costats per si ve Victoria Federica. I ara en cotxe o a cavall? En cotxe o a cavall, el que sigui. Se'n diu cloc-cloc, aparteu. I ara canviem de tema i parlem de l'augment de la despesa militar. Això és un tema seriós, així que, si us plau, baixeu-me la pantalla que vinc cap aquí. Ai, fins quin canvi de registre. Molt. Però és a dir, quina és la línia editorial de la teva secció? La decideixo a les 11 de la nit del dia anterior. Però, clar, com passes de Victoria Federica a la despesa militar? Amb aquesta alegria, tio. I amb aquest canvi. Sí. Assegut, Victoria Federica, dret, despesa militar. Ja. Sèrio, ociós. Val, molt bé. Ha augmentat la despesa militar, no només a Europa, sinó arreu del món. La inversió militar ha arribat als 2 bilions d'euros. Amb B alta de bilió. Un 2 i 12 zeros. Les notes del tercer trimestre de Gavi. Pobre Gavi. Mireu... Igual resulta que és un estudiant exemplar. Ho dubto. Però són prejudicis meus. Passava Cole, el que era boníssim jugant a futbol, no ho era tant amb les notes. És veritat. Sempre ha sigut així, És veritat. Sempre, ja està. La meva experiència era aquesta, sí. Anem a mirar el rànquing de despesa militar. Si us plau, primer lloc destacat, collons, si surt de la pantalla, quasi, dels Estats Units. I això que aquesta gent no està en guerra des de... Bueno, tampoc fa tant, ara que hi penso. Però aquesta és la despesa militar dels Estats Units quan estan del chill. Sí, normals. Normal. Avui, normal, sí. Doncs mira, potser ens... no sé. Rússia és la tercera força després de la Xina, sí. I gran part del seu pressupost en armament l'ha invertit en fabricar el seu míssil més modern i letal, anomenat simpàticament Satan-2. Oh. La pitjor seqüela que ha fet l'humanitat després de Padre no hay más que uno o dos. No sé què m'estimo més. Què vols, una hora i mitja a Santiago Segura fent acudits o explotar? Jo no hi veig tanta diferència. No, és una hora i mitja d'espera. Mireu una foto del Satan-2. Això, mireu, és molt gros, eh? Quin tros de consolador. No cal que porti res dins. Sí. Poder va buit. Va buit. Mata per abrasió. Si tu l'omples de llet condensada, et mata igual. Què vols? És com si allà... Exacte, d'apuntar bé i llavors destrossa el que es troba per davant. Clar, no cal que porti... És que és com... Què porta dintre? Dinamita? Pólvora? O confeti? O purpurina? No, home, no! No sé què porta... No, porta... No, aviam, que això, que és com un tren de rodalies, o sigui, sense que exploti, ja fa mal, doncs aquest porta 10 ogives nuclears i té una potència de 335 quilotones. Així és difícil fer-se una idea de si és molt bo, perquè tu diràs que jo no sé quan és una quilotona, quants camps no ho són, quants bocates de calamar són, no? Quantes beques menjador són? 300 quilotones. Doncs en aquesta web ho posen més fàcil. El missil russo capaç de destruir tota França. Per fi bones notícies. No. Pot destruir... No! Què dius? No! No, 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 no,
No, perquè és... No, és condicional, és condicional. Capaz. Clar, després és el típic que t'agrada. Que t'agrada el vi de Bordeus, el Camembert... M'encanta. El foie... Tot. I tot. Tot el que vingui de França m'agrada. I el Rousseau, i Voltaire, i la il·lustració. Tot, excepte seri, m'agrada tot. I els francesos, clar. I a més, pensa en la gent de Perpinyà, que ens està veient... Això és veritat. I que administrativament els tocaria el rebre... Això segurament sí. Si destrueixen França. Esperem que físicament no. Vull dir, no diu res de Catalunya, Catalunya Nord la considerarem nostra, per tant, només França. I els altres països tenen arsenal per fer front al 72? Ucraïna, per exemple, té... tancs inflables. Que potser cau aquí i fa... Pains. I rebota. Són de Rússia, no? Són de goma. No, per carregar-te'ls no necessites 72, amb xinxeta 1 ja fas, perquè vas per darrere i ho punxes. A veure, això no, sisplau, fora bromes, això no és un tanc per atacar, és per despistar. Ah. No sé com el despleguen. Es munta sol, com una tenda del Decathlon. Que la tires i... La llences i es fa sola, que bon, ja en parlarem un altre dia de com es muntava aquella tenda. O hi ha un soldat que ha d'inflar una manxa a les 6 del matí. No crec. Així, no ho sé. No ho sé. A més, és mala cosa, encara que sigui només per despistar l'enemic. Perquè aquests tancs, un cop els has fet servir, els desplegues... Sí. Llavors, per tornar a posar la funda... És un... Molt complicat. Molt complicat. No hi ha qui guanyi una guerra. No dispareu, que no tanca la cremallera. Exactament. Escolta, i a Espanya aquest any, en el gràfic que has ensenyat abans, es veia que s'ha gastat 20.000 milions d'euros en armament, perquè... Hi ha calent llarg a Espanya. Moltes coses com siguin. Van baixant. No té cap arma o míssil així destacable? Doncs m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè té l'arma més mortífera de totes, la 73. Que és Victoria Federica. A cavall o en cotxe. No pot portar cap ogiva nuclear, però pot portar a Froilán de copilot, i si amb això no guanyes totes les guerres, jo em rendeixo. Potser sí. No t'hi vulguis trobar, la Victoria Federica. Moltes gràcies, Jair. Anem a l'entrevista improvisada. Vinga, som-hi. Bueno. Avui és d'aquests dies... Jo patiré, avui. Perquè... Avui? Sí, no, perquè jo... Per què? Jo no he jugat mai al Super Mario. No. No, per això, hauràs d'ajudar-me, perquè jo soc de la generació dels marcianitos, aquells que feien... Tum, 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 tum. No recordeu? Aquestes. Allò és el més modern que vaig veure. I el Comecocos. Per tant, jo aquest senyor no sé molt bé com l'he de tractar. Aquest senyor no saps com l'has de tractar. Bueno, ja li dic Mario, i de tu. Sí, clar. I de tu, i ja està. És un obrer a italià. Un obrer italià. Un lampista italià. Un lampista italià, perfectament. Rebem a Super Mario! Vaya pañopla. Super Mario, seu, home, seu. Està perfecte, amb els seus botonets de color groc. Què tal, Mario? Benvingut. Mario, tio. Mario. Què és aquesta cara tan llarga? Què? Ha passat alguna cosa? No, Mario. Ja no puc més, tio. No puc respirar. Això és un altre problema. No pots respirar. No, bueno, sí, però... No puc més. De què? No puc més. Coi! Que no, home, que... Jo vull ser lampista, i ja està. Ja està, lampista. Lampista de tota la vida, de canviar bombetes. Cada dia em fota unes tubaries i unes merdes allà, i vinga, i agafa boles de color, ja... Que també lampista amb guants blancs és una mica el contrasentit, perquè sempre... Perdona, i tu intenta pelar un cable de coure amb això? Ho puc fer, O canviar una bombeta, tio. Puc fer-ho, No volem veure-ho, però vaja, no són unes mans per fer neurocirurgia. Per agafar una clau Allen, les passo canutes. Quins problemes? En canvi, per fotre-li un mastegot a algú? Clar. Mario és... Super Mario, no? Super Mario. S'ha estrenat la pel·lícula ara mateix, per algunes setmanes. Què dius? Gilipollas, o què? No, escolta! No et fiquis amb el públic. Que està mirant!
Mario. Clar, està de bon mal humor, eh? Clar, és que arriba creuat d'aquestes jornades. Però per què arriba creuat? Però si la seva vida és molt divertida. No, senyor! Així, doncs ves tu a fotre per les tuberies, a saltar i córrer tot el puto dia amb un llavall i venga. Vale. Amb un dinosaure, què dic? Per què em fota un dinosaure? Per què fota un... Què té a veure? Un lampista? Amb... Italià? Amb un dinosaure? Perquè jo ho he fet japonesos. Amb un puto dinosaure, què té a veure? Sí. Yoshi! Per què m'he fotut aquesta veu, a part? Una veu ridícula, clar, no sé què. I no tens ni accent italià, no. Pel que veig. No faré cap accent, no. No. Per què no ho dius? No, ja sé per què ho dic, però no faré cap accent, no. No m'enganxareu per aquí, no. Ah! No! S'ha acabat lo de no. Fotre's amb col·lectius... vale. Minoritaris. Com els italians. Cantava! Vostè és català? Sí. Mira, si té quatre dits de cada mà per fer la senyera, ja va preparat, eh? I va vestit del Barça. Algú ha vist la pel·lícula de Super Mario? Es veu que és molt dolenta, eh? No, home, no diguis això. Ho ha de dir el meu fill petit. Al teu fill no li va agradar. Va anar i primer va dir molt bona, però el dia següent va dir... El teu fill petit? Què sap de cine? Exacte. Pots ser? Qui és? És l'Spielberg, el teu fill petit? No. Resulta que és el bollero de... No? Del cine. El crític aquest, va? No. Què veu, pel·lis de finlandesos o què? No. Pel·lis de la seva edat i... Sí. De Kaurismäki, no? Li vol a Kaurismäki, aquesta merda, no? Igual li vola, sí. A veure, Xivarita. Cinema Verité. Li agrada Stanley Kubrick. Neorealisme. Escolta, Mario, igual guanyes un Òscar i has de fer un discurs, és això. Ah, sí? Com a millor personatge d'animació. Ah, sí? Hòstia, però ara no sabria què dir jo. Pues hauràs de preparar-te alguna cosa, eh? Saludar... Però estic nomenat. S'acaben de durar, els Òscars. Sí. Ah, ja s'han durat? Sí, home, sí. Està estrenada en molt mala època per als Òscars, perquè quan arribin les nominacions s'haurà oblidat la gent d'aquesta pel·li. O sigui que jo estic nominat per l'any que ve. Per l'any que ve, sí. Madre mía. Tinc una pregunta aquí que la trobo interessant. Però si no vols ofendre a un col·lectiu, que és el dels lampistes, no te la faig. No, fa-la. Te la faig, molt bé. Lampistes! Diu, el de portar peto, això sí, és perquè no se't vegi la ràdio del cul? La portar peto és, exacte, és perquè no se't ve, perquè si no, te'l peto. M'explico? Ai. Mare meva. Bueno, jo no he vist mai cap lampista vestit així. A tu no m'ha vingut a casa mai cap lampista... Vestit així no. No, mai. Això perquè me volen enfonsar, me volen ridiculitzar. Clar, normal. Hòstia! Bueno, però salves princeses, no? Sí, és l'objectiu. Ah, sí? Quin és l'objectiu del joc del Mario? Explica-m'ho tu, Jair. Has de salvar Mario, que ve d'un altre joc que no era el Mario, que era el Donkey Kong. Donkey Kong. Primera aparició seva. Sí. I després en els Marios ja va començar a haver-hi un més lore. Vostè ja havia de salvar una princesa i tenia un germà que es diu Luigi. Ah, en Luigi? Luigi sí que sabia. I el dolent és en Bowser, no? Aquella tortuga amb pinxos. Però és que... Sí, és un rotllo. És que, o sigui, ara la princesa... O sigui, què té a veure? Aquesta cosa, a l'edat mèdia, havia fontaners a l'edat mitjana, en l'època de Cenicienta. Home, va! És que no té cap sentit! És que no té cap sentit! És que me volen tornar boig! Me volen tornar boig! Una mica boig, ja fas pinta. Jo arribo a casa i dic, què tal avui el dia? Hòstia, avui m'he trobat quatre tortugues amb punxes... Sí, amb una estrella... Exacte, i ara tinc un dinosaure i la meva dona em té per boig. Ai, tens una dona, estàs casat?
No vull parlar de la meva vida privada. No he vingut aquí per parlar de la meva privada. No. Està bé, està bé. Bueno, i el cinema t'agrada, però? Has vist alguna pel·li interessant últimament? He vist la de... La de Santiago Segura, l'has vist? La del... La, com es deia, Jair? La del Padre Noemí. Torrente, les he vist totes. Sí, sí. Torrente és com un videojoc, en certa manera. També. No? També he vist la de... Què més he vist? Les de Carles Simón, m'agraden totes. Totes? El Carràs, sí? Sí, el Carràs, sí, és veritat. Escolta! Hòstia, molt bona pel·li. Sí, sí, sí. Verano del 92, 33... Estiu del 93. Estiu del 93. Sí, aquesta. Sí, sí, aquesta sí, sí. M'agrada moltíssim. Molt bona, molt maca, molt sí, maca. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Asbestas, pel·lículos. Sí? Sí. Carai. Pel·lículos. Està l'última. Mm-hmm. Aquesta l'has vist. Molt bé, molt bé, molt bé. Cinco lobitos, no l'he vist. No, la... Bueno. Està bé. Cinema d'Albert Serra? Albert Serra, sí. Sí, la novel·la de cavalleria, hòstia, una fotografia excel·lent. Hòstia, el tio sap de cine, eh? Això, jo em pensava que només... El cant dels ocells? Només seria de l'empisteria. De l'empisteria. No, no, excel·lent. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, estupendo. No se'n vagi, perquè en Toni Cruanyes ara ens explicarà quins són els titulars de les notícies de les 9. I suposo que voldrà saber-ho. Pues no, perquè quan jo visc a les putes tuberies... Clar. Bueno, parla bé. Se m'està a punt de caure... Ai. Efectivament. Bueno, Mentrestant, anem a connectar amb els serveis informatius de TV3, perquè... No em mireu! No vull que em veieu així! Toni Cruanyes ens explicarà quins són els titulars de les 9. Endavant, Toni, quan vulguis. Bona nit. Estan tancant el canal d'Urgell durant el dia d'avui. És una de les mesures amb més afectació fins ara, a causa de la sequera. De fet, aquest dimarts ja s'està passant de 23 metres cúbics a 2 metres cúbics, que seran destinats només a consum de boca dels 118 municipis que en depenen. I 50.000 hectàrees de conreu només disposaran d'aigua justa perquè els fruiters no es morin. Veurem amb imatges com estan aquests moments aquest canal d'Urgell, que, com dèiem, han passat el mínim històric pel tancament que han fet a falta de la sequera. I la política avui ens porta fins a Madrid. Nova promesa de Pedro Sánchez aquesta tarda. Ha anunciat 20.000 nous habitatges públics en terrenys del Ministeri de Defensa. El president del govern espanyol i el líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, han protagonitzat avui un nou cara a cara al Senat, això a un mes de les eleccions municipals. Ja ho sentireu després, a partir de les 9. Feijóo ha dit que les promeses de Pedro Sánchez són com el miracle dels peixos i els pisos. Ja ho veureu. Molt interessant, molt interessant. Però si vol fotre pisos en terrenys del Ministeri de Defensa, sí, que comenci a Barcelona, que a primera línia de mar hi ha capitania, el govern militar i el sector naval. Allà... Allà, molt bé, eh? Si volen fotre el camp, jo crec que et surten uns pisos la mar de macos. Home! Terreny ben parit, allà. Exactament. Tu què vols? Si Super Mario està d'acord amb la idea. Sí, però no sap de què va. No, no. El Mario el que hauria de parlar és de tancar el canal. Eh? Sí. Com? De tancar el canal? Però no l'ha d'obrir? No, han tancat el canal de l'Urgell. Sí. No, sí. Molt bé. També, perfecte, genial. Està a favor, està a favor. A favor, a favor. Molt bé, molt bé. Bueno, i escolta, parlant de tot, no es preveuen pluges, Toni? No, la previsió de pluges no... Increïble. No, la veritat és que no. Bé, doncs ja ens ho acabaràs d'explicar a les 9. Moltes gràcies. Perfecte. Vinga. Gràcies a Toni Cruanyes. Nosaltres ens anem. Ha estat un plaer, Mario, que ens visitis avui. Mira. Eh? Oh, que maco, que maco. Però no ha saltat cap obstacle, ni ha fet cap cosa rara. No, és veritat. No. Ni s'ha menjat cap bolet. Hòstia, no fotré, em porto tot el dia amunt i avall. Tinc dues hernies discals, tio. Ja, clar. Molt de saltiró i molt de bolet al·lucinogen, aquest que menges. Sí. Ja. Bueno, és igual. És un detall que... No puc respirar. Treu-te el nas. Vull que s'acabi això ja, no puc respirar. Tornem de seguida amb en Peyu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Gràcies. Bona nit, benvinguts. Oi. De nou, està passant. Tenim 8 minutets per aprofitar-nos amb en Peyu.
El temps és or, Peyu. El temps és or, el temps és or. Vale, vale, vale. Tranquil. El temps és or, la palla va cara. La palla... Hosti, no es pot posar el carro davant dels bous. La palla... El temps... Ni... La... Qui t'ha vist i qui et veu? Vaig pensant, dites al tonto. Dites a l'atzar, sí, a la babalà. Sí, sí, sí. La palla va molt cara, això sí que és veritat, eh? Ah, va sí? El doble de cara del que anava, perquè no plou i no es cull. Per tant, o comença a ploure... Avui ha plogut una mica. Quan he marxat d'Osona, plovia. Bueno. Algo, algo. També està plovent a Girona. Mira, bé. Sí. Estan plovent gols. Gols. Oh! Del Girona en el Madrid. Mare de Déu, senyor. Sí, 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 mira, està jugant. No, crec que no han entès bé la informació, eh? Està perdent el Girona o està guanyant? Està guanyant. Està guanyant el Girona? Home, no, què esteu dient? Però quan van, amics? Qui guanya? 4-1. El Girona? Va guanyant el Girona al Madrid. I el Girona, tio... Home, només els hi faltava això, a Girona. Sí. Només els hi faltava això. No. Soc soci, eh? Ah, sí? Soc soci, em vaig fer soci. Però si no és de Girona, tu. És igual, però vaig pensar, vaig a fer-me soci. Molt bé. Bueno, va, què tal, Sant Jordi bé? Correcte, normal. Una mica cansat d'aquesta canalleta que venen roses per les parades per guanyar cèntims pel viatge de final de curs. Escolta, molt pesat. Està bé que s'espavilin, pobrets, per guanyar... Que s'espavilin, vale, Toni, però que deixin de dir-me senyor, per favor. Va, cada paradeta... No. Senyor, vol una rosa per la seva senyora? Okay. Senyor, aviam, què t'han de dir, bailet? No, no sé. Amb aquesta barba que porta? Tinc... Senyor, senyor! Sí que és veritat que parlen com si fos un personatge de Charles Dickens. És que és això. Sí. I dos minuts abans estan allà fumant canelos, la mateixa canalla. Sí. Necessito fumar, literal, tio. Senyor, senyor, una rosa per la seva senyora. Sí. Perquè es fan els educats, home. Està bé, això, està bé. Sí, sí. Bueno, ens haurem de rejuvenir. Anem a una notícia, una notícia va, que... Va, anem a la primera notícia. Una notícia que agradarà al jovent, segurament. Hem de parlar d'un robatori, atenció, a la comarca d'Osona. On són les campanes? Han desaparegut. Han desaparegut les dues campanes de l'ermita de Sant Quirze de Subiradells a Taradell. Ostres, quantes illes. Moltes illes. Sí. Això està fet amb mala bava perquè el presentador de les notícies de Telecinco no ho pugui dir. Exacte. Han desaparegut les campanes de Sant Quirze de Subiradells a Ictus. Mort. Mort. És així, és així, és així. Bueno, què ha passat? Doncs un veí de la zona es va adonar que havien desaparegut les campanes. Tampoc sabem si fa molts dies o fa pocs dies. L'única dada és que el 19 de març, per Sant Josep, encara hi eren. Ah. És l'últim que sabem. Per tant, han desaparegut del 19 de març fins a aquesta setmana. Tenim aquesta forquilla. No serà fàcil la investigació, no? No serà fàcil saber quan... També hi ha un problema, que és que hi ha poca gent que va a missa. Tampoc va gent allà cada dia, vull dir que... La gent que hi va, tampoc, la memòria no és el seu fort, com per dir-te... Ara no sé si quan vaig anar a missa hi havia les campanes o no hi eren. Vull dir que serà complicat. Però, malgrat tot, qui roba unes campanes? No sé. Per què volen unes campanes? Les deuen vendre a pes, suposo, una idea. No, no se sap com les van robar, però, atenció, s'especula que els autors del robatori haurien pujat amb una escala per la teulada i haurien descargolat els cargols per extreure'n les campanes. Ostres! Aviam, és que vols dir que es pot fer d'alguna altra manera? O sigui, s'especula. Diu, s'especula. Home, sí. S'especula que es van enfilar a la teulada i van descargolar. Oh, carai, carai, com ha arriscat amb l'especulació. Sí, què sí. Més pot... Es van despenjar d'un helicòpter amb un làser, van tallar el ferro i es van endur les campanes volant. No. Home, aquesta seria una especulació una mica més maca. Sí, no se sap qui és l'autor, tampoc, però si ens estàs veient, lladre de campanes, que sàpigues que les campanes porten inscripcions. O sigui que si les intentes vendre a algun lloc, et descobrirem ràpid. A la campana grossa hi posa, atenció, diu... De les meves entranyes brolla una lluança al senyor. Carai! Preciós. Carai, tu. Després també posa Taradell 1967, que és l'any que es va col·locar a l'ermita. I a la campana petita posa... Exulto amb la joia d'un infant. Ostres, tu, quina mania sempre de fotre la canalla, eh? Bueno. Jair. Què? No. Has dit una campana grossa i una campana petita, sí. Però quan pesa una campana, molt. Més o menys? Els sí? Lladres havien de ser valents, eh? La grossa pesava 68 quilos, jo en faig 72, 4 quilos menys que jo, la campana hosti. Grossa. Ostres. Tu em veuries en cor, Toni, de agafar-me a pes de l'ermita, de la teulada d'una ermita.
baixar-me. És una situació que situació... no la visualitzo. No hi comptes, no hi comptes. No. A més, però tu ets més ergonòmic que una campana, eh? Sí, sí. La campana sí. És molt ferma, eh? M'he de posar el Peyo aquí sí. I baixar de la taulada d'ermita. Molt estrany. S'hauria de complicar molt seré, el sopar, seré. Toni. Sí, hauria de ser una nit, diguem-ne, molt... Vam anar a sopar, un palatre xerrant, i ens vam animar. La cosa va acabar... Oh, porta'm a l'ermita, Toni, no tens collons. Sí. Bueno, acabem amb una notícia breu de la Garrotxa. La Garrotxa. Sí, noi. La Garrotxa. Hi ha dos punts conflictius a Catalunya. Un és Cabassers, el Priorat, i l'altre, la Garrotxa. Els dos llocs de Catalunya on passen més coses. Atenció. Una conductora s'aixeca i balla damunt d'un ciclomotor a Olot i l'enxampen per un vídeo. Jo, de veritat, eh? Ja. Victoria Federica, és possible que corres per Olot? Per Olot? No. Home! És l'únic que li falta una moto, no? Sí, sí, sí. És l'únic que li falta Olot, em passava que deia. No, no, Olot, és veritat que ja té una varietat d'un paisatge humà bastant d'allò. Curiós, curiós. Jo parlo de memòria, quan em vaig treure el carnet de moto, no recordo que enlloc posés estar prohibit ballar sobre la moto. Ballar s'hauria de poder ballar a tot arreu. A tot arreu s'hauria de poder ballar. Tenim el vídeo de la noia conduint la moto i ballant al mateix temps, vídeo gravat des del cotxe del darrere. El ritme de la noia és bastant trepidant. A veure, vull dir que no crec que estigui ballant una cançó de Lluís Llach. A veure, aviam el vídeo. També hauríem de saber si sota el casco porta auriculars o balla de nord. Oh, mira, mira, mira. No, no, ostres. Està molt contenta, eh? Molt, molt. Fa pinta que ha posat alguna cosa més que gasolina. Ai, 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 ai. Oita, oita. I va molt, molt enganxada en el cotxe. A la picada de davant. Ai, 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 ai. Pintes les coses... No, no està ballant que tinguem sort. No. Estem en contra d'aquests comportaments, totalment, eh? Totalment, prudència. Fins i tot a Olot, eh? Sí. Que sapigueu que la noia ha estat sancionada, 600 euros de multa i 6 punts de retirada del carnet. Mare cuidado, Déu. Cuidado, aneu al tanto. Bueno, aneu al tanto per Olot. Ho hem de deixar aquí, Peyo. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies també, Jair. Ens veiem demà, com sempre, a partir d'un quart de nou. Adéu-siau, gràcies. Gràcies.